Cal trobar la lluna i prou, cal trobar la lluna i saltar-hi al damunt. La lluna i... O podem... Lluna i cal trobar... Ja està, és no? Ja està. Cal trobar la lluna i cal trobar la lluna i saltar-hi al damunt. Prefereix. Vale. Si no hi ets... És un plaer. Vull dir, és... Cal dir que també és com un honor. Sí, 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 sí. Fer les lletres oficials catalanes del Rent, clar, és com, uau. Mm. És molt complicat perquè, a veure, el Rent està tot ple de rimes internes, de jocs de paraules, i tothom té molt al cap alguna de les versions. Si no és en anglès, doncs en castellà. D'alguna manera, tothom té com una experiència amb el Rent, i clar, és tot un repte i és perillós. Que després, ja, per exemple, hi ha les frases com les que són com iconogràfiques. Clar, o sigui, les de tatuar-se. Take your limit, com dius no day but today, com dius out tonight, no? Les que són com les frases hits. I després hi ha tota la història que, clar, que ha de sonar orgànic, que ha de sonar natural, no pot sonar forçat, i els paràmetres tècnics que deia el Marc, no? De quantitat de síl·labes, de rimes, d'accents, que és complicadíssim. I la norma que tenim és... que no ens reprimim cap cosa que ens passi pel cap. Llavors, quan estem buscant una cosa, diem la paraula més estúpida i la més inversemblant que rimi amb el que estem buscant o el que sigui. Llavors ens riem. Ja, riem molt. Clar, o sigui, és que Larson era una màquina, no? I és això. Per exemple, el Without You està ple de monosíl·labs, que va haver de fer com una llista absoluta de tots els monosíl·labs en català. Però clar, està ple d'això. O sigui, hi ha que són monosíl·labs i, per exemple, altres cançons que està tot rimat per dins. I que ho has de fer. És que intentem mantenir aquesta complexitat i al mateix temps també com simplifica, perquè hi ha molts referents de la ciutat de Nova York i de coses que ho mantenim, perquè mantenim època i lloc, però que vols que la gent d'aquí ho entengui, que no tingui la sensació de perdre les coses. És molt xulo perquè jo estic convençut de que el Marc Sol hagués pogut fer una molt bona traducció de Rent, crec que jo hagués pogut fer la meva traducció de Rent, però el que aconseguim fent-ho junts clar. És, no és el doble de millor, és o sigui, clar, perquè és guai, perquè és brutal, tot i que posem en comú i acabem cedint d'alguna manera, però, sí, però sempre hi ha el pacte. Volem fer com la traducció definitiva? Per favor. No, no volem fer, l'estem fent. Sí, és la idea. De fet, és el que ens han encarregat d'Estats Units, no? I aquesta traducció és la que quedarà com avalada per MTI, que és qui porta la llicència, i serà la traducció oficial de Rent al català. Que és difícil. Hores d'amor, per exemple, ha sigut tota una moguda, perquè... Sí, l'hem donat moltes voltes aquesta. El joc de les hores en comptes dels minuts, per una qüestió musical complexa, no? Clar, per exemple, vam voler mantenir només els minuts, i vam crear com una frase així que ho comportava, però vam estar donant-hi moltes voltes, de les notes de veu més llargues, segurament. Sí. I no, finalment...